Grava? Vale, càmera grava. Tenim la Joana, acaba de succeir una cosa molt important al garatge. És un dia molt màgic, està nevant, tenim una seqüència càlida dintre del garatge, està plovent molt, els personatges no poden sortir i la Joana té una sensació dintre que us l'explicarà. I és que aquí dins, per molt fred que faci a fora, a dins hi havia molta calor. Hi havia un sentiment molt bonic amb el Salvador, sí, sí. I no sé, ha estat estrany, no? Sabia no lligar-se les sabates i l'he ajudat i no sé, Dani, no... Són moments aquests que busquem, no?, per aquells que queden a la memòria, que gràcies aquí al nostre making of podem recordar i reviure els moments macos d'aquest dur i llarg rodatge. Jo encara tremolo. Prepareu-vos perquè aquesta setmana es prepara... Seqüència màgica.